Bé, si em permeteu, m'agafo la llibertat de contestar-vos primer a la quarta pregunta, que és què crec que aporta la filosofia Ubuntu envers a la competitivitat, no? I a l'ansietat que genera els exàmens a la universitat. Prefereixo contestar primer la quarta que la tercera perquè crec que té més fonament. Bé, les relacions Ubuntu és incompatible amb la competitivitat. La competitivitat jo entenc que ve fruit, no, d'aquesta societat en la que vivim més en el món occidental, que és fruit del capitalisme i que el capitalisme ha generat aquest consumisme, que el consumisme ha generat aquesta necessitat d'immediatesa i que precisament aquesta necessitat d'immediatesa ens ha portat i ens porta cada vegada més a l'individualisme. Aleshores, l'individualisme fa créixer la necessitat de competir els uns amb els altres. I això és totalment antagonista amb la filosofia Ubuntu, perquè precisament la filosofia Ubuntu el que recull és la unió, és el suport, és la comunió, és el compartir, és el donar, és l'entregar, el que cadascú té als altres, sense esperar res a canvi. Llavors, això aquí no hi ha cabuda la competitivitat. Aquí el que tenim és la cooperació, és la col·laboració, és la suma d'allà on no arriba un, arriba l'altre, és l'ajuda desinteressada a l'altre. Aquí dona l'empatia, aquí dona el cuidar-se els uns als altres, l'ajudar-se de manera altruista, i que senzillament quan et mous dins d'aquesta energia, l'univers ja t'aporta tot allò que tu necessites. Per tant, la competitivitat en les relacions Ubuntu no existeix. No hi ha aquest problema, no hi ha aquesta necessitat, no hi ha aquesta ansietat a voler ser millor que l'altre. No hi ha aquesta necessitat de voler demostrar a l'altre, al món i fins i tot a un mateix que jo sóc millor que ningú. No, perquè tothom és igual. No sé si m'enteneu, perquè jo potser sóc molt bona fent una sèrie de tasques, però encara m'he de desenvolupar i he d'aprendre a fer-ne d'altres. I aleshores és quan jo m'enriqueixo d'algú que em pot ajudar en allò en què jo sóc més dèbil o en allò en el que jo encara no sé com fer-ho. Però bé, les relacions Ubuntu senzillament el que també ens aporten és aprendre a aprendre. Que aquesta també és una de les altres pilars importants, no? Com va dir Delors en el seu moment, que és molt important saber aprendre i equivocar-se, perquè quan ens equivoquem aprenem i de fet les persones són fruit de les nostres pròpies experiències. A la pregunta de quins aprenentatges vitals crec que he recollit elaborant el meu treball de final de grau i aprofundint en les relacions Ubuntu, doncs bé, bàsicament és que la unió fa la força i que allà on no arriba un, arriba l'altre i que la comunió i la unió de les diferents perspectives i mirades de vida, així com les diferents madureses que poden haver-hi en una societat, en una comunitat, des de l'infant més petit fins a la persona ja més adulta, tot això enriqueix a tots els personatges i a tots els protagonistes que formen part d'aquesta comunitat i que estan interrelacionats els uns amb els altres i que senzillament el que fan és reforçar-se, potenciar-se, potenciar el seu creixement, potenciar el seu desenvolupament, potenciar les creences i també, sobretot, millorar la qualitat de vida d'aquesta comunitat i de tots els seus protagonistes. Responent a la pregunta de què és el que em va impulsar
per parlar sobre la filosofia Ubuntu en el meu treball de final de grau, doncs és una qüestió tan simple com que recuperant una de les frases de Nelson Mandela, un dels promotors amb més ressò internacional sobre aquesta filosofia de vida, en què va dir que l'educació és un dels pilars més importants per poder canviar el món, sumat a l'altra premissa de la filosofia Ubuntu, que és que per cuidar a un infant fa falta tota la tribu, doncs el que vaig estar pensant és que m'agradaria poder-hi donar ressò a aquesta manera de viure i d'entendre la vida. I aprofitant que feia el meu treball de final de grau amb la Universitat UNIR, de donar-li més expansió. I a la tercera i última pregunta de quin és el consell que donaria a les persones que tenen ansietat envers els exàmens i els resultats acadèmics, doncs els diria que malauradament hem de lluitar i hem de mirar de canviar precisament aquest paradigma educatiu, que se'ns valori per uns resultats acadèmics i no per les nostres capacitats o les nostres competències. Mica en mica això ja es va inculcant i es va introduint, però encara queda un llarg recorregut. I per tant el consell que els donaria és tranquils, no hem de demostrar res a ningú. Som persones, tenim les nostres obstacles, i aquests obstacles, quan ens topem amb un obstacle, el que fem és precisament intentar superar-lo, I és el que us he dit abans, hem d'aprendre a aprendre i treure un 5, un 3 o un 7 amb una nota d'examen. Moltes vegades això no recull l'esforç que pot haver-hi al darrere. Malauradament encara és així. I aleshores el meu consell és tranquil·litat, serenor. Intenta millorar tu per tu mateix, no per al resultat que n'obtindràs. I és important saber demanar ajuda, és important també oferir ajuda. I en allà on et topis amb aquest obstacle o amb aquest entrebanc que no et permet avançar, doncs busca aquella persona que saps que té el que he comentat abans, aquell potencial o aquella capacitat en la qual tu encara flaqueges, doncs perquè senzillament la comparteixi amb tu i tu te n'enriqueixis. Perquè al cap i a la fi és el que venim dient. Això és la filosofia Ubuntu, l'ajudar-se els uns als altres, el cuidar-se els uns als altres i el compartir, el cooperar, el col·laborar. I això és el que aporta que allà on no arriba un, arriba l'altre. I que gràcies al que tu saps, jo avui encara no ho sé, però de mica en mica ho aniré aprenent gràcies a la teva ajuda. I en el fons, la filosofia Ubuntu el que diu és que tots som mestres de tots i que ningú està per sobre de l'altre. I bé, espero i desitjo que us hagi ajudat i us agraeixo la col·laboració i que hàgiu pensat en mi. Una abraçada a tothom i gràcies, Èlia, per tenir-me sempre en compte.